M'agenolle amb reverència i prenc un grapà de pols amb les meues mans que han pecat, perquè aquest és el meu país. En l'aire el grapà de pols hi trobe en els seus estams aquest secret que més buscava, perquè aquest és el meu país. Recorreria a genollons els indrets de tota la terra, em fregaria amb terra els ulls i menjaria només terra, perquè aquest és el meu país. No em pregunteu res. Deixeu-me de genolls damunt la terra amb el cap ficat a la pols, perquè aquest és el meu país. Perquè aquesta copa de terra que he begut i que en l'aire ara és la terra del meu país. No ho comprendreu mai. Anireu de banda a banda preguntant, però tot el secret roman en aquesta copa de terra. Per ell matareu, per ell morireu, per ell caureu brandant la nit de corbelles, de cavalls i barrancs perduts, perquè aquest és el meu país. Us ho dic. Aquest és el meu país. El veieu? Aquest és el meu país. Que circule la copa de terra entre tots els que som a taula, perquè aquest és el vostre país. Esgotareu en gran silenci el calze de la cova negra. Un tros d'os restarà el del calze, però amb això serà bastant, perquè aquest és el nostre país. Xàtiva, pren la corbella a la mà. T'esperen jorns de llum consolidada. T'espera el lloc il·limitat de feixos. Bullirà el mar com la cassola en forn. Precipitat amb tanta llum sagrada com a un barranc, al teu futur de glòria, et cante a tu, oh ciutat del passat, vers un futur de collita i camí. T'espera el sol, qui t'espera la lloma, el clar matí de llum adelantada, la clar nit de greig i epitalami. Vindràs amb mi, perquè jo vull que vingues, i encendràs focs sagrats dalt els balcons, i sabran tots els navegants on ets. M'aclame a tu, mare de terra sola. Arrapa els teus genolls amb ungles brutes. Invoque un nom o secreta consigna. Mare de pols, segrestada esperança. Mentre el gran foc o la ferocitat segueix camins, segueix foscos camins, m'agafe a tu, os que més m'estimava, i canta el jorn del matí il·limitat. El clar camí, el pregon idioma, un alfabet fosforescent de pedres, un alfabet sempre amb la clau al pany. El net destí, la sendera de llum, sempre a la nit, il·luminant en terc un vell futur, una augusta contrada. Seràs el rent que fa pujar el pa. Seràs el sol qui seràs la collita. Seràs la fe i la medalla oculta. Seràs l'amor i la ferocitat. Seràs la clau que obri tots els panys. Seràs la llum il·limitada. Seràs confí on l'aurora comença. Seràs forment, escala il·luminada. Seràs l'ocell i seràs la bandera, l'himne fecund del retorn de la pàtria, tros esquinçat de l'emblema que puja. Jo pujaré piament els graons i en arribar al terme entonaré el prec dels vents que em retornaves sempre. Bisquert. Roba neta, planxada, doblada acuradament, roba dintre els calaixos nupcials de la roba,
roba que ol a terra, a hort, ol a poma i a fulles. Roba. Et treuen del calaix, dels calaixos, com si traguessin del forn l'honrat pa d'horta, el pa bru, cruixidor, com si fos fet de frontals. Roba. Fils de la roba. Aroma de les hores transcorregudes, l'aire de la cortina, al carrer, al corral, l'ombra de la figuera i l'ombra foradada del magraner. Roba, roba. Em treuràs la camisa blanca del diumenge, la deixaràs en tongades domèstiques, amb els pantalons damunt del llit, oldrant a terra, dona, a terra nostra. Roba. Les inicials brodades al cobertor, les emblemàtiques inicials brodades al mocador i als llençols. Dona. Volaran els coloms des de la nostra intimitat. Casta. Roba. Casta com la farina, un perfum de farina, de pa, de foc. T'enyoraré moltíssim. Em posaré la camisa i sentiré entre els pèls del meu pit els teus dits diligents, amorosos. Dona. El vellveret. Molt suaus són les nits del vellveret. Ai, que clares que són les nits del vellveret. Com abocat a una cisterna, com abocat a l'aigua d'un alxup, com abocat a un pedregós i silenciós procés, mire enllà, a poc, mentre la nit segueixi dorment les gens, la lenta i molt costosa fàbrica de la ciutat. Els còdols, les columnes, les finestres. Un ventijol, un dit de brisa, un no-res com el treball mut a les ninetes dels ulls. A poc aixeca un xiprer, un fragment de muralla, la col·legiata, un escut, un castell, el campanar, una galta. Molt suaus són les nits del vellveret. Ai, que clares que són les nits del vellveret.